Les treballadores de neteja de l'empresa Tempo porten sense cobrar els seus salaris des del mes de desembre. Es tracta d'una empresa multiservei contractada per l'Ajuntament de Cabrils pel servei de neteja de les dependències municipals. La situació ja ha estat posada de manifest diverses vegades sense solucions per part de l'Ajuntament ni resposta per part de l'empresa. Ara mateix l'acord econòmic dels salaris no cobrats és a l'espera de judici. Reivindicamos que desde el mes de diciembre llevamos sin cobrar. Antònia Martín, treballadora afectada, assegura que tot i no rebre els sous han seguit treballant, inclosos els mesos de confinament per la pandèmia, ja que són un servei essencial. Y durante toda la pandemia, cuando no se podía entrar en los colegios, nosotras hemos venido igualmente, porque claro, teníamos que venir. Queremos soluciones, que no podemos seguir sin cobrar. Davant la situació límit que afecta 20 famílies, ahir 3 de setembre de 2020, les treballadores afectades i comissions obreres es van reunir amb l'Ajuntament de Cabrils per poder arribar a un acord urgent. Yolanda León, de Comissions Obreres i coordinadora de les treballadores afectades, assegura que la solució acordada és la contractació d'una altra empresa de cara al mes d'octubre. D'altra banda, les treballadores afectades confirmen desconvocar la vaga prevista de cara a l'inici del curs escolar. L'empresa que estava fent el servei ha desaparegut i Ajuntament sí que és veritat que està fent els ingressos mensuals del servei, però en el moment que entren al compte desapareix perquè la Seguretat Social i Hisenda ho reclama. Per part de l'alcaldia ens han donat les explicacions oportunes i sembla ser que per fi a l'octubre hi entrarà una nova empresa que es farà càrrec d'aquestes zones i podran continuar amb la normalitat que tindria que ser.